Barcelona, atenció al contraatac de l'Eskişehir de Turquia i el gol, el primer gol del partit aconseguit per aquest home que ara veiem. El llançament contundent de Pelivan. A portar-li el gol a la CIP, que ja en té 4. Atenció ara al gol aconseguit per l'Eskişehir. Pelivan, des de 9 metres, els màxims veterans d'aquesta competició. La segona vegada que la disputen consecutivament. Ara el gol ha estat de Pelivan.